fustes com l'abedul, l'arbre de pera, fusta com la maple, que és la fusta que està feta dels monopatins, agafem totes les fustes que s'obren de fer els skates i les reciclem per fer aquestes idees que queden, com pots veure, queden molts més colors. Després també fem servir bambú, que és molt lleuger, no pesa res, fustes tropicals com el zebrawood, una mica tot tipus de fusta. Sempre ens porten alguna fusta nova i que creiem que pot ser diferent al fusta. Passo molt de temps a la Cerdanya francesa i arrel del fred i tot això i un fanatisme per les caputxes se'm va acudir fer caputxes amb abric pel coll incorporat. La caputxa, que la podem ficar o treure-la amb el coll així i ja si tenim fred l'enrotllem i ens quedem més coberts i ja la podem ficar cap avall o cap amunt.